em sembla que he pintat com una porta. Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una altra recepta de Nadal. Perquè sí, estem al desembre, al mes del Nadal, el Nadal el tenim ja a sobre gairebé i necessitem coses per posar a la taula i per menjar-nos-les, perquè per això és Nadal, per posar-nos com el quico. Així que avui us porto una recepta que no és un postre, la vaig veure en una revista i em va semblar força interessant per fer aquestes festes i bé, ja veureu, és un torró de formatge. Així que no m'enrotllo més, comencem! Doncs comencem! Agafem el nostre formatge brie i el primer de tot serà treure-li la crosta blanca, aquesta que té, i fer-lo bocins. I ja tenim aquí el formatge camembert, que li he tret la crosta blanca i l'he fet bocinets. Però abans de posar-ho al foc prepararé el motlle. I jo estaré utilitzant aquest motlle. És un motlle de torró, mireu, per fer barres de torró. Podeu utilitzar també un motlle de plum cake, és el mateix. Però bé, jo tenia aquest, doncs mira, l'utilitzem. Aleshores li posarem paper perquè sigui molt més fàcil desmotllar-ho quan estigui fet. Tinc el paper aquí preparat i així quan el traiem d'aquí doncs ens serà molt més fàcil. I ara sí que comencem. Posarem un cassó al foc, encenem el foc i aquí hi afegirem la nata i el formatge brie. I el tindrem aquí al foc fins a aconseguir que es fongui. Però hem de vigilar que no se'ns cremi o se'ns quedi enganxat. Així que donem-li una miqueta de temps. Mireu com a poc es va fonent. I ara que ja el tenim pràcticament fos, afegirem també el formatge Roquefort. Que s'integri. I el formatge crema. Realment és molt fàcil, perquè això ho tindrem en un moment. El que tardarà més és esperar quan ho fiquem a la nevera. Però fer-ho és ràpid. Ja se'ns ha integrat, mireu, ja s'han fos tots els formatges juntament amb la nata i ara ho retirem del foc i això ho bolcarem a un bol. Ho tirem al bol. I ara que ho tinc aquí al bol, afegirem l'ametlla. Però no l'afegiré tota, deixaré una miqueta per després decorar. Més o menys. I amb els festucs i els nabius faré exactament el mateix. Tiraré festucs, però deixaré alguns per decorar després. I amb els nabius igual. Ara arriba el moment de bolcar-ho al motlle.
colpegem una miqueta que quedi ben repartit i ara sí, agafem el que ens havia quedat per decorar. Intenteu fer-ho amb una miqueta més de gràcia de la que tinc jo. Ho taparem amb paper film i ho ficarem a la nevera mínim 3-4 hores i quan estigui ja que hagi agafat consistència tornem cap aquí a veure què tal ens ha quedat i anem a veure com ens ha quedat el nostre torró. Jo l'he tingut tota la nit a la nevera. Anem a desmotllar-lo. Amb unes torradetes d'aperitiu. Ja veieu, fàcil, ràpid i la veritat és que molt bo. Queda original. Aneu en compte per això perquè queda tovet, I aquí està el nostre torró de formatge. Bon profit a tothom! Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que us hagi agradat, que proveu a fer-la, que m'ho comenteu, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us ha agradat el vídeo, doneu-me un dit. Si no us ha agradat, també em podeu donar un dit. Ajudeu-nos perquè aquests vídeos tinguin més repercussió i podem difondre molt més el català a les xarxes, que és el que necessitem. Anem a donar-li una bona empenta al català. Aquí també us deixaré les adreces de tots els de Jo Cuino en Català, que també estan fent moltíssimes cosetes de Nadal. Passeu-vos i mireu els vídeos, subscriviu-vos, dongueu dits, la meva adreça d'Instagram que sortirà per aquí. I bé, em sembla que no ens veiem fins després de Nadal, així que tingueu molt bon Nadal, que gaudiu moltíssim amb la família, que mengeu moltíssim també. I bé, dit tot això, ens veiem la propera setmana. Bones festes a tothom! Adeu!